Al Monument dels Maulets, us preguem que acompanyeu als Miquelets i sobretot us recordem que ara en un ratet estarem en la Misterera, ja ho hem dit abans, tenim una taula enorme per vosaltres, tenim ganes de veure-vos allí i tenim moltes coses per ensenyar-vos, per a que escolteu, per a que balleu, així que visca la Marina, visca la Plec i visca la terra. Digues que anem per Cadal, tio. Qui ho ha dit? Bé, jo només contar una anècdota. L'any 87 eren 8 persones que van celebrar la Plec. Eren 8. Entre ells estava Vicent Balaguer i altres, que ara estem així i altres no. De 8 persones durant 33 anys ha anat progressant i ara són molts més. Bueno, ara es tocarà la muixaranga i després pujarem allà dalt a fer l'ofrena floral i es tornarà a tocar la muixaranga. Gràcies. Anem a fer l'ofrena al Monument dels Maulets.
Visca! Valenciana i catalana. Visca! Mallorquina.